Living Salme, en Josep Salmerón. Ben tornat, Ben quedat aquí, amb vosaltres. a les festes del teu poble. Ai, sí! Com ha anat? Molt bé. Salutacions al meu poble, que ja molta gent d'allà m'ha dit que te veig... Claro, perquè sabeu que jo sempre penjo després a l'Instagram trossets d'aquí del Living Salme. I a veure si xerres de nosaltres o alguna cosa, i dic, sí, no patiu. El que no saben és que l'any passat ja vaig fer un directe des d'allà. Quan et faran fill adoptiu? Adoptiu. Com que fill adoptiu? Il·lustre, perdona. Predilecte, tens tota raó. Predilecte que és més, no?, que il·lustre, no? Bé, no ho sé. No sé com va la jerarquia. Com te faran fill de qualque cosa d'Albaida? Mira, més que fill, jo m'agradaria que em fessin una cosa que fan allà el dia de la presentació de Reines i Cors d'Honor, que és lo de les dames i els festers, que es fa al juliol. I n'hi ha una persona del poble que tria la reina d'aquell any, que és el mantenedor o mantenedora, perquè el seu nom ve perquè manté la gala, diguéssim, perquè fa un discurs molt relacionat amb la festa, si té afinitat amb la reina en aquell cas, perquè se suposa, això és el que crec que passa al meu poble, tria la persona aquesta, i a mi el mantenedor d'això sí, però si no ja presente... Però si la reina eres tu. Clar, si la reina soy jo, què va ser? Quítate ahí la corona. Però va estar molt guai, Caris. Vaig aspirar un poc d'olor al baidina i també vaig tocar el clarinet, com sabeu, perquè sempre tinc que agafar aquesta dosi de tocar, que si no és malament. Clar, se perd. I ara que parlàvem d'això millennial, en la Xus i en Bertus, tu sempre que vas al Baida, dormint al teu llit, d'adolescent. Ai, mira. Clar, deus ser com retrobar-te en el teu passat. Però una cosa, a casa dels meus pares, que vivim en una casa de camp, eren 3 habitacions, no? Claro, jo vivia en una la petita, després els meus germans, conforme anaven casant-se, anaven marxant, i entonces jo vaig ocupar un poc la seva habitació grossa. De la petita a la grossa, clar. Claro, efectivament. Clar, jo és que al final he sigut un poc anat tocant totes les... Però sí que és cert que des de que vaig marxar, diguéssim, ara fa 10 anys del poble, sempre que torn, està allà a l'habitació i està intacta. El que ha passat ara és que la van pintar, els meus pares. Que li faltava una repassaeta, que ja li feia una repassaeta i l'han pintat. Però els pòsters de la Superpop... Això, no. Jo és que no era molt de pòsters, no penjava molta cosa de pòsters. Jo penjava més de fotos, de si imprimíem fotos, que mos feien fotos algun cap de setmana, així i tal, sí que solia imprimir fotos. De fer un petit mural. Sí, això sí, de un mural, però d'això no. Perquè ho veia les meves germanes i ho veia un poc, que dic, això, que tot ple de celofan i això, no he sigut molt d'això. Però sí, gràcies per aquest parèntesi. Aquest parèntesi de la meva habitació, de casa meus pares. Carinyos meus, estem al vell mig mes d'octubre i de segur que ja haureu vist aparadors farcits de detalls que denoten. Teranyines. Sí, que això que significa que és Halloween, aquesta festa que mos han portat aquí. Encara queda, però és que és molt fort perquè ja se'n veuen d'aparadors. Encara queda, no queda tant. Queda aquestes setmanes, no? Tota l'altra i dimecres de l'altra setmana. Això no és res. Això no és res, però que a mi ja m'agafa una part. I precisament, com us deia abans, aprofitant que es parla molt de fantasmes, de llegendes tenebroses i d'aquestes coses que tindrien cabuda a Font de Misteris, de TV3 Ràdio, jo volia parlar d'un tema que també se'n parla prou per aquest 31 d'octubre i 1 de novembre, i és la mort. Ese barco velero cargado de sueños cruzó la bahía, me dejó aquella tarde agitando el pañuelo, sentada en la orilla. Sí, Caris, vos posa Isabel Pantoja. Canta cada cantat, Xisco. La morena... Hosti, quina fantasia. És que té una orquestració brutal. I sobretot aquell concert que va fer, el primer de tots, quan va tornar... A l'escenari després de la mort d'en Paquirri. De la mort d'en Paquirri. De Paquirri, perdó. No, perquè en Paquirri sí, el fill, en Quico Rivera, que hi havia la reina. Ah, la reina Sofia. Sí, que va anar a veure-la. Imagina't. I és que aquesta cançó, com deien, l'he posat perquè li dedicava a Isabel Pantoja al seu marit, que va morir en una faena. T'agrada, Pantoja? M'agrada molt. Pantoja. Pantoja. Ja la farien de jota. Sí, Pantoja. En una faena a una corrua de toros, el Paquirri. Però de quina mort vos vull parlar? Doncs de la informació que se'n fa de les morts de
de persones. No parle, però, de notícies sobre assassinats, com seria el cas de Nedwin Adrieta i el Daniel Sancho aquest, o de persones desaparegudes que els hi posa tot el focus mediàtic, que, per cert, heu estat al tanto del que va passar amb les imatges de Televisió Espanyola i el que ha estat el cas d'Álvaro Prieto. Què vos ha semblat, així com a professionals que som? Desencertat, però de vegades això, enmig d'un directe, s'han de prendre tantes decisions en un moment, en qüestió de segons, que si el redactor se'n va cap a... i el teu càmera van enfocar aquesta imatge i mostres el mort, no s'hagués hagut de mostrar, però bé, crec que des de Televisió Espanyola ja han demanat disculpes per pa i per sal. I sí que és cert. Ho han llevat dels webs. Sí, de l'emissió digital. Jo sí que és cert que quan ho vaig veure, que tot d'una que vaig estar en Twitter i ho vaig veure i dic, ostres, molt fort, i jo hagués anat al plató tot d'una, o sigui, no hagués esperat a una narració del moment d'aquell periodista dient, si us fijáis, zapatillas, era com... Però pensem que els programes tenen un director. De vegades és un director-presentador. Podria ser que el director-presentador en aquell moment, jo què sé, estigués apuntant qualque cosa i no s'hagués pendent de les imatges. El realitzador no pot deixar fora senyal. Evidentment hi ha una persona allà que diu, anem al plató. Hi ha una cadena de comandament que, segons com sigui, doncs fa que se produeixin errades com aquesta. Desgraciades errades, sí, però com ha dit en Carlos Herrera, que no se l'està molt d'acord amb ell, mai, però ha dit, no fem un Nuremberg mediàtic. Ja han demanat disculpes. Ara no fem un judici sumari. Totalment. Jo volia portar-vos aquí perquè trob que ho havíem de xerrar en el nostre programa com Estèntol i perquè aquí som uns grans professionals també. No, i perquè també no, saps? Ai, ara m'he mossegat. La llengua. Ara moriré aquí enverinat. No, però que nosaltres que mos equivocam molt. Per tant, quan t'equivoques, també ets com a més... Entens la situació i com que... Sí, anava a dir més commiseratiu en la persona que s'equivoca. Clar. Més comprensiu. Efectivament. Jo tornem a la mort perquè vos vull parlar concretament d'allò que se'n publica i s'informa sobre morts de personatges famosos, il·lustres, que coneix la societat. És a dir, allò que es coneix com l'obituari. Enguany estem escoltant notícies de personatges famosos que han finat. M'encanta la paraula finar, Això que trobo és magnífica. És molt bonica per a lo que significa. Molt poètica. Arribar a la fi, sí. I, per exemple, hem vist cares molt reconegudes com María Jiménez, Carmen Sevilla, que han finat, María Teresa Campos, Pepe Domingo Castaño, Francisco Ibáñez, Serafine Bot, Silvio Berlusconi, Lluís Llongueras, Antonio Gala, Laura Valenzuela, Fernando Estrella, Gina Llollobrígida, Agustí Villaronga, Tina Turner, Sinead O'Connor... Nothing compares. Que gran cançó. Podria dir molts noms, sí, però me vull centrar en aquells que tothom coneix, els més famosos. Què passa? Per exemple, en una mateixa setmana vam conèixer la mort de María Teresa Campos, que va ser el 5 de setembre, i María Jiménez, el 7 de setembre. Jo vos he de confessar que quan veig una darrera hora d'aquest tipus, com tinc activat les notificacions dels principals mitjans espanyols, tot d'una ho penja al meu Instagram per a informar a la meva gent que me segueix. I em deia qualcun amic, deia, ostres, està morint molta gent darrerament, en referència a personatges d'aquesta índole famosos, i dic, és llei de vida, tot s'ha de dir, perquè aquesta gent no és que hagi mort per un accident, sinó que ha sigut més ja de gran i segurament per una malaltia o ha dormit en el llitet tranquil·lament. I tots sabem que, com és llei de vida, tots sabem que acabarem també nosaltres morint. La cosa és que en els darrers anys estem experimentant una sèrie d'obituaris de gent famosa i ja vos alerta que això anirà cada vegada més. I suposo que vosaltres també ho heu comentat i per això ho vull comentar ara aquí. Jo tinc una teoria. Sobre aquest tema, sobre que de cada vegada coneixem més persones famoses que van morint perquè són conegudes i perquè, ostres... Necrològiques, se diuen, no? Sí, necrològiques, obituaris, sí. Una notícia d'un personatge que ha mort. Clar, la cosa és que ara estem en el 2023, estem començant a veure reflectit com personalitats que al manco aquí a Espanya es van fer famoses a través del mass media, és a dir, del consum de la cultura de masses, comencen a afinar. Tothom coneix aquestes persones, parla d'actors, actrius, cantants, persones del món de la música, de la televisió, i, per tant, entrem en una petita histèria col·lectiva perquè aquestes persones famoses, que en algun moment de la nostra vida hi han format part, pot ser per alguna cançó, per alguna pel·lícula, perquè era un actor o actriu que dius, ai, és que recordo quan el veia en la tele,
o alguna presentadora, també, o presentador, no? Per les seves vides personals, perquè després sabeu que moltes d'elles es fan famoses en un determinat moment de la seva carrera professional, però després, doncs, per poder estar, diguéssim, el que es diu el candelero, han d'estar ahí parlant de les seves vides personals. No sé si esteu d'acord amb jo, amb aquesta afirmació, de que pot ser de que aquesta gent, perquè, claro, María Teresa Campos, doncs 80, 90, no?, Mass Media aquí en Espanya i tal. Carmen Sevilla encara ve més enrere, perquè Carmen Sevilla ve encara del cinema dels anys 60 i, per tant, era com... També ja començava a ser una persona que ja la coneixien moltes generacions, era intergeneracional. Jo crec que això és el que anirà passant en molts de casos a partir d'ara. Creus també perquè hi ha més gent coneguda que mai? Clar, perquè també hi ha molts més mass media. O sigui, ara no només tenim el cine, que era el que teníem, diguéssim... Perquè fins ara és això, molts actors, actrius que es morien, de majors, tornem a repetir, perquè és llei de vida, es fa la necrològica i dius, ai, mira que s'ha mort aquest actor, ai, sí, mare meva. I eren actors, això, sobretot de Hollywood, però, clar, aquí en Espanya comencen també ja aquesta gent més famosa dels anys 60 del cinema i encara ens esperen més, perquè és llei de vida, no volem desitjar la mort a ningú. Però que sí, és això, no? És el fet de que, i com dius tu, és perquè encara és gent més coneguda, per què? Perquè també ara trobam internet. O sigui, els millennials, com parlàvem abans de la Xus i tal, que surten molts famosos, que segurament molts d'ells acabaran continuant de la seva vida siguent famosa o al manco reconeguda per la societat o pel mass media, per això de masses, doncs també serà un cupo molt gros i jo crec que es firà... Perquè jo n'hi ha hagut setmanes informant de necrològiques que era com, ostres... Sí, i jo record quan feia feines diari, que quan tenies temps lliure, que era mai, te feien preparar necrològiques. Per si mor no sé qui. Sí, que això... Anaves avançant informació, anaves preparant coses, o te deia, mira, aquesta persona està molt malament de salut, vés avançant aquest tema perquè... Perquè segurament, qui sap, i és cert, i encara ho feim, en molts casos també en televisió solem també preparar imatges, perquè la imatge també és important. Jo trobo que sí, que de cada vegada ens trobem amb més situacions d'aquestes i també una altra cosa és el tema de, per exemple, el que deien de les necrològiques. Jo no és per res, però jo conec a molta gent que en grups dels seus amics de WhatsApp tenen una necroporra. Sabíeu això? No. Sí, però sobretot, evidentment, no del teu amic, no, de gent sinó de gent famosa. Major. Que dius, ai, mira, qui pensau de gent famosa... O que està delicada de salut. Doncs sí, hi ha gent que ja a principi d'any diuen, doncs mira, enguany fem porra. Doncs jo crec que guanyarà... Sí. I la teoria de que moren de 3 en 3. Quan va morir na María Jiménez i na María Teresa Campos... Aquest mateix dia va morir qui? Tothom estava esperant que hi hagués un tercer... I sempre passa. I no va ser algú? En grup de 3. A mi aquest pin no me sona, no s'ho compleix sempre. Només el 85% de les vegades. De l'altre 15 ja pots dir. De vegades passa que no mor una tercera persona. Però és vera que la gent... Supos que la gent va morint paulatinament, un darrere l'altre, que sempre te podrien juntar en grup de 3, en grup de 4, en grup de 5, però que la creença popular és pensar que se moren de 3 en 3. Jo, sobretot, traslladar a la nostra audiència això de que no patisquen si en una mateixa setmana se moren 3 de cop o si estem veient doncs, grans personatges de la música o del cinema que han format part de la seva vida i es moren i dius, sí, és que és llei de vida i de cada vegada en trobarem més. Jo trobo que es farà inclús uns formats de televisió que serà necrològica de la setmana, com es fa en la ràdio, necrològica. Avui s'ha mort Paco, viudes d'home de la Paquita. Això es fa encara en algunes ràdios. A Ràdio Albaida. Bueno, Albaida no té ràdio, però sí, potser en Ràdio Ontinyent, sí, encara se fa i és, claro, perquè també es paga, és publicitat. O sigui, doncs això, però en format televisió. N'Almodóvar deia que de vegades havia gent que s'entemia dels morts per les seves pel·lis. Perquè hi ha una escena de Que hecho yo para merecer esto, on na Carmen Maura parla amb doña Paquita, que era la mare d'Almodóvar, i li diu que havia mort el Torreznos. I sabó que en Torreznos era un home de que seia la Manxa, que en Almodóvar ho sabia, ho havia apuntat per donar-li més verosimilitud a l'escena i que molta de gent del seu poble, de Calzada de Calatrava, se'n va temer
que el Torreznos era mort perquè varen veure la pel·lícula. Gent que ja no era del poble, però que varen anar a veure la pel·li i ho varen saber gràcies a això. El poder de la necrològica. Totalment. No sé, jo vos poso ja en antelació per si de cas. I està clar que, com deia abans, això és llei de vida, tothom mor i se'n va, un familiar, un amic, un amant, i també aquells famosos que desprenen una certa llunyania, però que ens toca la fibra o el coret quan sabem de la seva mort. Quan tens la mort als ulls i l'amor al cor, la família entra en xoc, compartint per l'humor i el sentir. Qui no donta el telèfon és l'assalt. Aprofite que sona aquesta cançó del grup valencià ja dissolt, però mai no morirà, això tampoc mai mor, com és Horchata Sound System, perquè arriba ja en aquest punt, amigues i amics, arriba la secció, dins la secció del Living Salme, i que entre la capçalera. Dialectes, estimada, aprèn-ne. Ja vaig començar en l'anterior Living Salme en portar-vos una paraula que està en desús, com feu aquí també en el Tèntol, o que s'usa poc, i que aquí també ho fem, però en aquest cas ho faré de paraules valencianes. D'aquí el dialectes, estimada. Vull parlar de la paraula coentor. Què vos ve al cap amb aquesta paraula? Un menjar que es covent, que pica, cou, sí, que pica. Això és el significat que té de coent, o també, com dèiem, una cosa excessivament picant. Això seria el que diríeu un poc vosaltres, sí, no? També pot ser coent pescat que crema. Ah, també? Pel què? Pescat que crema. Ah, que crema de... No. No ho entenc. No té res a veure amb ser permanent. Pescat que crema no? significa... Com ho traduiríem? Escap que crema. Agafar-ho per el costat, que no toca. Vale, d'acord. I dels valencians, però, fem servir la paraula coentor o coent no tant per definir una alteració dels nostres paladars i d'aquesta cosa del cap, sinó per definir la qualitat del ridícul, d'alguna cosa cursi. És a dir, allò que volent aparentar elegància, finor, riquesa, en manca visiblement. Boom! Perquè a això li dono gràcies als meus amics de valencians del podcast El Dolce Pa Café, perquè estrenen temporada i començaran amb aquesta paraula també, i m'han donat joc a dir-la aquí en el Living Salme. I és que els valencians tenim la necessitat sempre de dir les veritats a la cara. I per això aquesta coentor és molt nostrada allà a València, i ho diguem molt de quan veiem algú vestit i dius però que coent! A vegades diguem que coent! Sí, coentor, amigues. L'heu d'utilitzar també aquí a Balears. Seria el contrari de bonicor? Seria el contrari de bonicor? Podria ser, sí. Ai, que bonicor, però això bonicor ho dic jo, No és valencià estàndard. Allà diguen que bonico. Que bonico. Bonico sí. Però bonicor seria la qualitat. Sí. Però sí, que bonicor. I gràcies, Salmerón. Gràcies, carinyo. Quedes en altre lugateque? A bé, i estava esperant-lo. Endavant. El Guateque musical. Un guateque dedicat avui al dolor. Mira, tu que parlaves de la mort, a vegades hi ha dolor. Els temes que se relacionen, perquè avui és el Dia Mundial contra el Dolor i per això començarem pel dolor, però com a nom de fonts. I la cançó que hem triat és Ai Dolors, dels Manel. Ai Dolors, porta'm al ball, avui que ve tothom, avui és quan hi hem d'anar. Ai Dolors, vindré cap al tard, amb un cop de cotxe i t'esperaré a baix. I Dolors, avui entre els caps no hi haurà... I ara he trobat una cançó que conjumina dos elements, que és que parla d'una Dolors, d'una Lola, i està cantada per una Dolors, na Dolor Beltrán, que formava part del grup Pastora. I la cançó és la de No me llames Dolores, llámame Lola. No me llames Dolores, llámame Lola, la que siempre va sola por Barcelona buscando follón. No me llames Dolores, llámame Lola.
I si parlam de cantants que es diuen Dolores o Lola, per mi n'hi ha dues que passen per davant de totes les altres. I tant que sí. La primera, Dolores Vargas, La Terremoto, amb el seu himne, A Chilipú. Si yo tuviera palacio, yo nunca te dejaría. Si yo tuviera un palacio, yo nunca te dejaría, porque tú eres la reina, reina de la morería. A Chilipú, apú, apú, a Chilipú, apú, apú, avui a Chilipú, atento al nivell de ràdio. I Però más de íntimo Dolores que no Vargas, La Terremoto, passam un altre terratrèmol, com era la faraona, Ai. Lola Flores, de qui escoltarem A tu vera. A tu vera, siempre haz la verita tuya, siempre haz la verita tuya, hasta que de pena muera. Que no mirase tus ojos, que no llamase a tu puerta, que no pisase de Després també hi ha cançons que parlen del dolor, com per exemple Que dolor, Que dolor. de la gran Rafaela Carrà. Yo c'ho un'amica che ha un marito che resta sempre in casa, dice che è stanco, che si riposa ad ogni ora, per questo non lavora. Così succede che la mia amica lo fa felice e va lei a lavorare. Però una sera tornando alle 3 apre l'armadio e sai cosa c'è. Viene fuori una biondina che era nell'armadio. Viene fuori una biondina. Tieni fuori una biondina, té de fora una rossa, que era dietro de l'armario, que estava ficada dins l'armari. I per què era dins l'armari? Supos que perquè havien fet l'ocoit i s'amagava. Li havien posat un altre Era així. tipus, li havien posat un altre tipus d'injecció. Però bé, ho deia perquè estava traduint la cançó de italià. Més dolors musicals. En aquest cas, Los Chunguitos. Ai. Ai, que dolor. Hiciste la maleta, sin decirme adiós. Ay, qué dolor, como él me abandonó. Ay, qué dolor, y solo me dejó. Ay, qué dolor, ay, qué dolor, ay, qué dolor, ay, qué dolor. Ay, qué dolor, ay, qué dolor, ay, qué dolor. I de Ai, que dolor, pujar amb un grau d'intensitat. De dolor també, encara Clar, Son by Four, que no era Ai, que dolor, sinó a puro dolor. Disculpa, sé que estoy violando nuestro juramento. Sé que estás con alguien que no es el momento, pero hay algo urgente que decirte hoy. Estoy muriendo, muriendo por verte. Estoy muriendo, agonizando, muy lento y muy fuerte. Vida, devuélveme mis fantasías, Las ganas de vivir la vida, devuélveme el aire. Cariño mío, sin ti yo me siento vacío. Las caras son un laberinto y las noches me saben a puro dolor. És que Son by Four Sí, és un eh? one hit wonder. Només tenen aquesta cançó, però és una meravella. Una meravella. Però bé, petició popular, és a dir, de Margarida Mateu, que Sí. és qui mos paga les nòmines, acabarà en Guateque, en Rosalía i Malamente. Talito roto, yo sentí como crujía. Antes de caerse al suelo, ya sabía que se rompía. Está parpadeando la luz del descansillo. Una voz de la escalera, alguien cruzando el pasillo. Malamente. Sí, sí. Tram. Moltes gràcies.
si Xisco Avui Nadal, tothom ha pogut meravella. cantar. Ha estat un guateque karaoke, si m'apures. Dolor, però... Dolor intens, però que mos ha ajudat a guarir l'ànima. Fa gust. Iker Hernández, moltes gràcies. Toni Jaume, Xavi Oliver, Fins tornem demà. Una abraçada. Adéu. No entes aquesta oda en el BCN.